Què tal? Benvinguts, com sempre, al nostre programa Sí a la Cantí Televisió per xerrar de moros i cristians. Setmana darrere setmana estem encantats de rebre-los així, al igual de que ens obriguen les portes de sa casa i, com sempre, portem endavant pues, la informació d'una de les nostres tradicions més arrelades i més autèntiques, com és la festa de moros i cristians. Durant totes aquestes setmanes pues, hem intentat xerrar amb molts dels protagonistes, dels principals afectats també, durant aquesta situació tan loca i tan boja i que no sabem realment quant de temps té que durar, però evidentment nosaltres sempre intentem portar una miqueta d'alè i una miqueta d'optimisme davant de totes les sinsabors que ens porta la vida i més en aquesta situació tan particular d'aquest any 2020. No n'hi ha festa de moros i cristians, però no per això deixem de xerrar de lo que ens agrada i sobretot de lo que ens agrada moltíssima gent. I avui anem a fer una excursió més enllà de lo que és la nostra comarca de l'Alacantí per anar a xerrar amb dos autèntics senyors de la festa de moros i cristians, com són els casos de José Vicente Vidal. Què tal? Benvingut, José Vicente. Hola, encantat, Francis, d'estar amb vosaltres en el programa. I anem a xerrar també amb un director i compositor de música festera, com en el cas de Isidro Guillén. Què tal, Isidro? Benvingut. Bona tarda, Francis. Així estem un dia més. Bueno, jo vos dono les gràcies per haver acceptat la nostra invitació. I particularment, avui uno pot dir, bueno, pues, de què podeu xerrar? De què aneu a contar-nos dins del que és el panorama de moros i cristians? Pues, és que no s'esgota. Parlem de desfiles, com la setmana passada, en els Amics d'Altozano, en els Cíngaros, una comparsa anacrònica, però també molt particular i que porta el que és el millor de la festa i l'alegria. I parlem també en Amics de les Societats Musicals, parlem en els Amics de la Pólvora, que tan mal ho estan passant durant tots aquests dies, parlem en Amics de maquillatge, fotografia dels moros i cristians, però avui simplement és xerrar i passar una bona estona i sobretot aprendre, perquè pareix que uno ja ho sabia tot i ni molts més, no sempre està uno dispost a aprendre més i per això han convidat aquestes dues grans persones que entenen moltíssim de música, d'antenes moltíssim de moros i cristians, i jo ja vos deixo xerrar a vosaltres, perquè en el cas de hobby, tu sí que eres periodista, tu sí que estàs en la professió sí. De lo que és el mitjans de comunicació, i sí que m'agradaria que parlares una miqueta de lo que és la teua experiència dins dels moros i cristians en general, i particularment en els moros i cristians de l'Olleria. Jo simplement sí que vaig estudiar, soc llicenciat de periodisme, però bueno, fa 20 anys que no exercís la professió. Estic en altres quefers, estic en el món comercial, en el món dels plàstics, no? Per a la gent de l'Alacantí i gent d'altres comarques que puga veure i em puga reconèixer, no? Perquè tinc clients per aquesta zona. En el món de la festa, pues, bueno, la veritat que si l'Olleria, jo porto participant, si l'Olleria perquè és un bon poble, vaja, però porto participant des de que vaig néixer, dels 11 mesos, de la mà de mon pare. Mon pare va ser el primer capità en l'any 1970 a l'Olleria i, vaja, pues, bueno, pues, he tingut càrrecs tant en la FILA com en la Junta Central de Festes de Moros Cristians i la veritat que m'agrada participar i m'agrada també, pues, està més que has dit, d'entendre, d'estudiar la festa i d'anar una miqueta més enllà, no? I per això pues, col·laboro en els mitjans de comunicació locals, en els llibres de festes, de volta en quant, escrivint coses, i bueno, és un poc la faceta que porto en els últims anys, no? per matar el cuquet este, que has dit, del periodisme, i vaig a, pues, i això, i m'alegra, i bueno, realment m'ompli, no?, aquesta faceta. Bueno, ara anem a fer la presentació del nostre nexe d'unió, que va ser Isidro, perquè Isidro també, com a director i compositor, va ser el que ens va presentar, i mira, Isidro, jo voldria xerrar de música festera, però també de tota la vessant dels moros i cristians, i bueno, mira tu les casualitats de la vida, per on mos porta. I Isidro, el primer que anem a fer, abans de que tu xerres, és escoltar la teua música, que ja ho han fet en alguna vegada que altra, i anem a escoltar aquesta marxa que és Arquera Benzerraje, si te pareix, vale? Vale, cap problema. Pues, endavant en aquesta música, aquests 30-40 segons que tenim programats, i continuem l'entrevista. Thank you.
Martínez, arquera Benzarraje, 2017. Que mira tu que simplemente ja fa 3 anys, però tu també, Isidro, ja t'has embarcat en el que és pròpiament la composició de música festera, d'una manera, ara xerraré una miqueta més, però també des de la direcció. Com passa uno de ser, anem a dir-ho així, músic de carrer, a tindre ja una visió més professional de cara a lo que és la música bandística i a la seva interpretació? Pues, bàsicament, jo crec que al final de tot, músic de carrer, uno segueix sent. Perquè el que disfruta tocant per allí o disfruta anant als pobles a tocar, i si ho passa bé, per molta carrera que tinguis, al final sempre acabes tocant, perquè t'agrada. T'agrada i disfrutes fent el que t'agrada. I disfrutes fent disfrutar a l'altra gent, valga la redundància. Però jo volia encaminar-me més cara al món professional i sobretot no volia quedar-me estancat en la docència, que sí, la docència m'agrada molt. I dona classes particulars de solfeig, dona classes particulars de tuba i dins del cap pues, m'agrada. De totes formes, el sistema que utilitzo jo és basant-me en tota l'experiència que he tingut jo i en tot el que he après en els meus anys que he estat d'alumne, es basa en no fer el que altres han fet. En plan, els errors que han fet els altres intenten no cometre-los jo, perquè els meus alumnes pues, mitjanament puguen tindre aquesta experiència o aquests mals ratos que ha pogut passar jo, pues, que no es passen ells. I en quant al món de la direcció, pues, sí que em vaig encaminar més. No ho tenia molt clar, la veritat, però el gran mestre Enrique García Asensio em va introduir i em va introduir molt bé. El mestre de mestres, no? que ha portat tantíssim en tota la... Bueno, i va dir, a tota la comunitat valenciana, no, a tota Espanya i a mitja Europa. A més que tu estàs fent tota aquesta feina, esperes també tindre el teu lloc dins del que és la compositors de música festera, però sobretot a mi m'agradaria fer-te la pregunta, però això també pa hobby, que d'alguna manera ell també és músic, perquè és dolçainer, era així, Vita Hobby. Bueno, va ser una etapa. Una etapa. De la meva vida que vaig tocar la dolçaina, o vaig intentar la dolçaina i després una altra percussió. Sí, però, sí. Estic en excedència, per temes familiars. Sí, n'hi ha que criar a la família i estic en excedència. Sí. Això és. Sí, sí. A mi m'agradaria fer-te la pregunta que li faig a altres compositors, que diu, quan te planteges, estàs davant de la partitura en blanc, com te planteges la música? Ja tens una melodia inicial i a partir d'ahir vas desenvolupant-la, o comences pel principi i acabes pel final, siga com siga? Jo, a principis de començar a escriure, sí que ho feia així. Començava pel principi i pues, anava escrivint ja. Però, a poc a poc, el mestre i compositor i director, Saúl Gómez, em va ensenyar més o menys que això no acaba sent bo, perquè al final te quedes sec i no fas bé les coses. El sistema que era ara és el que em va ensenyar ell, em va impartir ell, va ser agarrar un motiu i desenvolupar-lo. O agarrar un tema, encara que no fos el principi o la introducció, sinó inclús podria ser el final perfectament. I a partir d'ahir muntar el principi i muntar el primer tema o el segon tema o el que siga. Perquè quan la música és teua, al final s'acabarà unint. En aquests temes ja tu tens, evidentment, eres molt fan de Saúl Gómez Soler, però és veritat que en els últims anys han eixit una quantitat de compositors que ens estan posant les coses molt difícils als músics, en el bon sentit, perquè no, tinc que nomenar obligatòriament a Mando Blanquer i a partir d'ahir hi ha tots els altres que coneixem més o menys en el que és en els últims anys de la tradició musical festera. Però a mi m'agradaria que aquí parlàreu els dos, feu-me vosaltres, diguem, el top 10 dels vostres compositors, aunque només siguin 3 o 4, va. Home, pues, jo dalt... Sí, bro. Jo dalt del tot, dalt, però dalt, el número 1 i fan absolut d'ell, Amando Blanquet. És
Per mi ha sigut l'últim compositor que ha hagut de música. Ja no de música festera, sinó de tot. Seguidament tindria a Joan Enric Canet, un alumne d'ell, Rafael Mollor Grau, puga ser també Ramon García i Soler, Saúl Gómez, Mario Roig, i no sé si m'en dic algú, no. Pot ser. I també altres peces que m'agraden molt i són molt interessants, són les de, suposo que serà per la zona, són les del mestre de Ferrero, d'ahir, del costat d'Ontinyent. I home, menys mal que ho has nomenat, i a veure si algú te tira alguna cosa al cap ara en acabar el programa. Jovi, tu sí que tens... Digues. A veure, el teu top 10 de compositors o de músics, principalment? A veure, jo sempre dic una cosa, jo, Armando Blanquer, lògicament, és el top. Però sí que és veritat que me falta a mi algo de Armando Blanquer. És a dir, jo no dic que va inventar la marxa cristiana, les marxes mores, les seqüències de la marxa mores repeteixen els jocs, però és una cosa que sempre he discutit, però pel carrer, pel fester, de vegades es falta. A veure, any del Feris, doncs, per exemple, seria un marxa al centenari, estaria fora, no?, del clàssic tarde d'abril que diu la gent com a marxa sumo. Val? Però jo, no sé, disfruto molt en Francisco Esteve, Pastor, o en Pelet Vilaplana. O sigui, és un altre nivell. A mi, com a essència festera, és a dir, com a realment fer les marxes per a la festa, o con Ferrero, no?, que ha dit Isidro. Jo crec que Blanquer sí que és veritat. A veure, vull expressar-me d'una manera. Feia les marxes per a la festa, però per a mi sense pensar en el fester. I així algú vindrà a dir-me, no, pot ser. ¿Vale? No. Jo, me pot cobrar algun cop al teatre. Me pot cobrar molta cosa, però sempre ho he dit. És a dir, sí, l'estima per la festa, per la música, és a dir, la música en la música, que és el que feia Blanquer. O sigui, un nivell sublim. Però a vegades no pensant en el festet ni en el músic, perquè quanta gent ha dit al principi, quan es va treure la marxa al centenari, això no es pot tocar, això és impossible, això... I no volien tocar la marxa al centenari, els propis músics, sobretot els trombons i les trompetes. Després això s'ha tocat sense problemes, val? Però és de veres, és a dir, era fer algo sense pensar en el festet ni en el músic. En canvi, jo crec que els altres autors sí que han pensat més. Són més senzills, són composicions més planeres, però realment te donen l'essència de la festa, de la particularitat mora i cristiana, molt gran. Bueno, clar, evidentment... És el meu punt de vista, vull dir... No, evidentment, és una cosa... La música és una qüestió d'art i és una qüestió molt subjectiva i cada uno l'interpreta d'una manera, però és veritat, no?, que jo dic, només posar 10 compositors és una bestiesa que dic jo i vos posen un compromís, no, perquè n'hi ha un muntó, evidentment, que de compositors que no són tan coneguts, però evidentment fan la seva feina. Però jo, per exemple, sí... Pues de fet, també un compositor nostre, que és Francesc Cerdà, i el Vinyana, que no és conegut en el gran món de la festa, però sí va fer una tasca impressionant, que es va ser dedicar-li a cada comparsa la seva composició, va fer l'himne de la festa, o sigui, va fer la marxa de processó que al final de la seva trajectòria vital pues, la va dedicar també al poble. Realment pues, és un autor que té unes peces molt destacables i la gent no el coneix. Uh-huh. I així n'hi ha més. O sigui, la música festera és tan àmplia, tan gran i tan extraordinària, ni se sentit, que tenim de tot. Dir a uno més que l'altre, jo crec que no és. És a dir, tots són iguals, com els autors. Vale? Sí. Després ja està, des del punt de vista de cadascú, què trobes que t'ompli més? No vaig a dir que t'ompli menys, vale? Però que te deixa indiferent. Sí, vale? Sí. Però, bueno, vaig per aquest camí, no? Evidentment. Anem a fer una altra classificació, va, que avui estic en ganes de ficar-me en compromisos. Eixos pobles o eixos llocs o eixos barris que potser no tenen per què ser directament de moros i cristians, però com a músic o com a amant dels moros i cristians que uno va a veure eixe desfile, me podríeu fer la vostra... No dic que siga este és el primer i este és l'últim, simplement nomeneu-los els jocs que vos agraden anar a tocar o a veure moros i cristians. Isidro. Vinga, Isidro. Pues... Jo
jo continuo tirant-me a la meca de la música festera, al Coll. El Coll, Cocentaina, i aquests són grans llocs per a... i una gran cuna per a la música festera. Evidentment, les festes del meu poble pues, estan per damunt de tot això, i jo disfruto molt de les festes del meu poble. Però tant Ontinyent, que cuiden també moltíssim la música festera, perquè la música festera d'Ontinyent és una bestialitat. Cada any, tots els primers trons de les filades tenen la seva peça. Entonces, això és algo molt d'agrair de cara a la música festera, i digues o no, al final sempre va bé de cara al fester, però al final és això, que moltes, per llàstima, moltes es toquen una volta o dos, o es toquen el dia de l'estrena, o es toquen el dia de l'entrada, i bueno, això és sí la gran llàstima. Pena que tinguem. Exacte. Per això intentem pues, sempre recolzar una miqueta també, que és una, que jo crec que és una missió dels mitjans de comunicació, sempre que el tinguin al nostre abast, de tindre això. Afortunadament, avui en dia sí que això, cada volta hi ha menys excusa. Jovi, ahí sí que pots tu tirar-me una maneta, perquè hi ha que veure, en este, sobretot a partir de lo de la pandèmia, han eixit una quantitat de marxes per totes les xarxes socials, sobretot en YouTube, han fet ahí un arreplego. De marxes que eren més desconegudes, passodobles, inclús algunes marxes que no s'ajusten, per dir-ho, a lo que són marxes cristianes, marxes mores, ha sigut un gran descobriment i moltíssima feina per part de grans amants de la música festera. Bueno, això segur sempre un poquet el tresoret que ha tingut certa gent i que, bueno, que la veritat que en aquests moments, un poquet, entre cometes, d'avorriment, com a dir-ho així, no? Pues bueno, ha volgut facilitar i donar-ho a conèixer a la gent. És a dir, entre tots, nosaltres tenim això, no? La part de les marxes mores i cristianes, de la música festera, i volem donar-ho a conèixer. I ha estat molt xulo que bandes de música hagin fet la seva sincronització en certes peces. Per exemple, la banda de música Santa Cecília de l'Olleria ha fet una marxa que es diu Reixida, que era de l'antic director Liberto Benet, que és una marxa que només interpreta la banda de música Santa Cecília, i últimament només la interpreta en el Festival de Liberto Benet, o com va ser el cas en la Capitania Mora de l'any passat a l'Olleria, la Capitania de Llevantins. És una marxa impressionant, una marxa mora xulíssima i amb molt de sentiment, i només la interpreta la banda, no? Que era una discussió també que Isidro esta setmana pel Facebook plantejava. No? És a dir, tot això pues, ha esclatat i s'ha donat a conèixer. I la veritat, jo crec que això estava en l'ambient, no? Era fent el símil en el tema de quan Amanda Blanquer dia que estava en l'ambient la marxa cristiana i que un dia tenia que explotar i xir, pues estava en l'ambient tindre tota aquesta col·lecció de música festera i havia d'eixir, ja s'havia de donar a conèixer i bueno, pues, els xicotets tresors que tots tenim en casa, de dir-ho així, realment pues, tu vols al final que la gent es conega i que arribi a un públic pues això, més ampli. I si té èxit i arriba a molts, bé, i si no, pues, es queda en la teua parcel·la, no? El tractament avui en dia als músics, també ho han parlat moltes vegades en altres societats musicals, en presidents, en simplement d'íntegres, el tractament que se li dona al músic no té res que veure amb el que es feia fa pues, 30, inclús 20 anys. També és d'agrair el reconeixement que els mateixos músics han donat a la festa, portar-la i fer-la seua, perquè m'imagino que la camaraderia entre el músic i el fester és important, no? I sempre els dos es busquen, no? Aunque algunes voltes no n'hi hagi entendiment econòmic, però que normalment jo crec que sempre el fester està buscant el músic i el músic d'alguna manera, i estem veient-lo en guany que no es pot tocar en ningú puesto, també el busca ell, no? O el demana. Jo tinc una frase, sí, però hi ha algú que ho diga, clar, sense un home i una dona no hi ha un xiquet, però sense un músic i un fester no hi ha festa. I tu pots tindre el fester a soles, que sí, però, i el músic a soles també, però si unixes els dos tens la festa, concebis la festa, no? I això és la realitat. La veritat és de Xina, sí que portem uns anys on tant per la part dels festers s'intenta economitzar les coses, això és la veritat, perquè tot val molt car, però també des de la part del músic n'hi ha molta competència i les pròpies bandes s'ofereixen a uns preus i a una competència a buscar pues, això l'estar i realment dins del rerefons de la festa, dins de la tradició i tal, està la part econòmica.
i a vegades no l'exposem públicament, perquè parlar de diners i parlar de la part econòmica queda un poc lleig i tal, però s'hauria d'exposar públicament. Vale? I les dues parts busquen això, busquen arribar a allò més barat i allò que pugues fer una gran festa, però sense costar-te diners. És així. No? No és. En el teu cas, com a director, Isidro, tu com veus el tema i tu no sé si series partidari d'això, de fijar uns pressupostos fijos per a totes les bandes i que no existirà aquesta competència a voltes desleial. Jo principalment sí que crec que hauria d'haver un mínim. Un mínim pel que dius. Al final, el músic el que vol és... Sí, és el que estàvem parlant, sense fester. El músic no té res a fer, perquè al fi i al cap el fester és el que li dona de menjar al músic. I el problema és ese, que cada volta els músics ne són més. Malauradament, la comunitat valenciana és la cuna de tots els músics. I sempre existeix aquesta competència de dir, hòstia, però si este va a tant preu, jo puc anar més barat i puc seguir així més rentable? I, pues, moltes voltes no. I sí que hauria d'haver aquest preu mínim per a fixar, que dir, menys d'això, treu-te un radiocasset i ves disfrutant de l'entrada. Resem perquè això no torni, que no passe mai, no? Perquè sí que és veritat que alguns agoreros ja van dient que potser en uns anys veurem un picú darrere de l'esquadra i crec que això seria la mort de la festa en general dels moros i cristians. Els temes que van plantejar o que en un principi plantejaven abans d'aquesta entrevista, pues eren tan diversos i tan enriquidors perquè maneres diferents de veure la festa, no? Cada estàvem pensant en això, sempre parlem al coll, evidentment és una referència per l'estrena, sempre pues, trajes, carrosses, marxes, però també hi ha altres realitats, com són, per exemple, la part del Vinalopó i, com no, tenim que nomenar pues, tant la part d'Ontinyent com la part de Villena, com la part d'Elda o de Petrer, que són també unes festes molt més populars i així, per què es queden sempre una miqueta més a la vorera respecte al Coll i Cocentaina? No, a veure, això és com, no sé, com els equips de futbol, no? Perquè n'hi ha més gent del Barça i del Madrid que d'altres equips, doncs perquè tenen una tradició més gran, han arrastrat molta més gent i queda així, això és la veritat. Però no desmereixen res. Cada poble té la seva idiosincràsia i la seva manera de fer les festes. Vas als desfiles de Villena, vas als desfiles de Petrer o d'Elda, que no tenen massa a veure en la manera de desfilar al coll, però realment són també desfiles extraordinaris on s'estrena bona música i on també veus per això, uns trajes també que s'estrenen en aquest moment. No? Ara està de moda un poc, per dir alguna cosa, les quadres salvajes de Villena, que també la veus desfilar en altres pobles. Han agarrat la seva importància. Villena com a trajes, fins ara no ho havia fet, però ja ha estrenat un traje fa 2 anys en Alcoi, crec que va ser l'Alferes d'Alcoi, que va portar un traje confeccionat en Villena. Ja no està confeccionat en Alcoi. O sigui, aquestes coses ja han canviat. Ha evolucionat, diguem que, parlem de la globalització o de la microglobalització, dins de lo que és la festa de moros i cristians, que mos pareixia sempre que això era antagonisme, no? Dos puestos con una manera tan diferent de fer, d'entendre, els moros i cristians, i mira, pareix que, com diia aquell refrany, a la fuerza ahorca, no? Uno se té que adaptar. Però estem al costat uns d'altres, o sigui, no tenim una distància que estem així, estem parlant de Barcelona, que el Coll i Villena estan al costat, o sigui, l'Olleria Ontinyente estem al costat, l'Olleria... I si vols la Vila o si vols Alacant, estem al costat. O sigui, que estem units, no? I estem units per la festa. Jo el que dic, no desmereix una part de la festa de l'altra, no? No han de ser tan puristes. Per a mi, vaja, n'hi ha gent que realment sí que ho entén així, no? I tot és bo mentre n'hi hagi un rigor, ¿vale? Mentre la festa, pues això, realment tinga el rigor històric, tinga... el seu component, doncs, allò que diguem de la trilogia festera, perquè rememoren les batalles en el moment de Jaume I contra el Serrac, etcètera, etcètera. Un altre tema també era precisament aquesta vessant històrica, que nosaltres aquí en aquest programa també intentem donar-li
la seva importància. De fet, ja han parlat doncs, en Rafael García Berenguer, han parlat en el senyor Domene, han parlat en Ramon Sánchez, tots historiadors i professors d'història, però a mi sí que és veritat que Hobby me va nomenar una persona a la qual jo totalment desconeixia i que me va crear la curiositat de que per què tan poquets historiadors o gent poquet reconeguda, que potser sí que fan una gran tasca dins del seu aspecte filològic, del seu aspecte educatiu, es donen a conèixer. Per què no n'hi ha més producció i promoció de la història dels moros i cristianes? És molt difícil trobar-ne. No, jo crec que sí que n'hi ha. El que passa que igual això no es troba o no arriba a la gran pública. Si ja s'han fet, no sé el número, 5, 6, 7 congressos de la UNDEF i s'han portat comunicacions molt interessants sobre la història de la relació o dels inicis dels moros cristians o la fundamentació històrica o tots els aspectes que vulguis pensar, o fins i tot dels moros cristians en Sud-amèrica, que també hi ha una extensió molt gran de festes de moros cristians allà. O sigui, sí que és veritat que potser queda en un públic molt restringit i no arriba al gran públic. O són publicacions que han quedat molt dedicades a uns sectors molt concrets. A vegades és difícil de trobar, però que si busques sí que trobes. N'hi ha llibres, per exemple, de crec que Miguel Ángel Martínez, de Benamaurel, de Jaén, que parla sobre... De Granada. En Espanya. Sí, Granada, t'he dit. I parla això, parla de la història dels moros cristianos en Espanya, n'hi ha altres publicacions, no recorde ara, o sigui, que sí que dona una visió... Clar, així està l'aspecte o més acadèmic, la investigació acadèmica, que potser és més densa, és més complicada, és més difícil, o la publicació més didàctica. Potser falten publicacions més didàctiques, enfocades a un públic d'un nivell més senzill, que sí que pugui ser una lectura més digerible, no? Que potser el que falla és això, que són, doncs, fins ara, publicacions més difícils. I després tenim una cosa que, clar, és molt sectorial, però són els llibres de festes. Jo vaig a buscar informació al llibre de festes de l'Olleria, però és que me n'han anat als llibres de festes del Baida, me n'han anat als llibres de festes d'allà, no, Ferido, on tinyent. Per què? Perquè la gent escriu allà, perquè és una cosa senzilla d'escriure, d'arribar al llibre de festes, i qualsevol pot escriure. I n'hi ha anècdotes on hi ha fets que gent que no té, doncs, això, uns coneixements molt grans escriu allí i te dona a entendre coses molt significatives de la festa, de la música, de molts aspectes. Clar, tu unís tots els pobles que estem parlant, tots els llibres de festes de cada any. O sigui, és una densitat d'informació molt gran i és molt difícil unir-la, no? O, per exemple, en el meu cas, no? Jo estic casat en Alfarrasí, en Alfarrasí també fa moros cristians, tenen un llibre de festes i tots els anys es parla allí de la festa de moros cristians. I clar, qui anirà al Alfarrasí a buscar el llibre de festes d'eixe any que està parlant de l'anècdota? És molt complicat, per dir un exemple. Sí, sí, clar? Sí, sí. Està clar, queda molt clar. Home, el que sí que és veritat, que com tu dius molt bé i aclaries, és l'accés a això, no? El que clar. També un altre refrany, el que busca encuentra, clar, però ja té que tindre uno esa iniciativa de bussejar, de capurar-se dins de tota aquesta informació, que és veritat que no sempre està a la mà, però que existeix, no? Bueno, pues ja estem a lo millor creant una faena per a la qual no estàvem pensant, no, ningú ho havia pensat, no? Que el de festes de moros cristians de Lleria també causa un poc de la pandèmia i tal, i de no tindre festes, ara la setmana passada ens va invitar a tots els que tinguem informació a portar-la a la Junta Central, a registrar-la i a dir, és que la Junta no té un arxiu realment ni de fotografies ni de llibres i tal, i us fa falta un arxiu que la pròpia Junta Central de Festes, perquè algú vol alguna cosa i va allí a buscar-ho. Clar, fins a aquest punt i fins a aquest moment ningú ho ha pensat. És veritat, és veritat. Jo sí que és veritat que en alguns temes uno no sap molt bé per on dirigir-se o en qui parlar i no existeix tampoc un assessorament propi de lo que són aquests temes, no? De la música festera. Pots anar sempre a l'arxiu de la teua societat musical i allí intentar que et donin algun tipus d'informació. Però és veritat que d'existir-ne o de no n'hi haver cap informació d'algunes marxes, han passat també a tindre massa informació, o inclús informació equivocada de compositors, sí, de marxes, que a voltes pensen que la informació és bona, però és que és una gran responsabilitat emplear la vela, no? Sí, sí, això és complicat i de vegades trobes errors.
i que els errors es repeteixen i tu mateixa, sense voler, els repeteixes, no? Està bé un moment i dius, no, no és així, és de l'altra manera. Mm-hmm. Bueno, forma part també pròpiament del consum diari d'informació. És inabastable la informació que ens arriba al dia en tots els camps i esta nostra, dels moros i cristians, de la música festera, és una parcel·la que tu penses o és més gran per a mi, té més importància, o és més xicoteta. N'hi ha aquí només en ficar-se la música X ja té prou, ja va, vaig a ficar-me esta marxa, me la disfrute i ja està. I n'hi ha qui vol saber qui és l'autor, com és l'autor, quan s'ha tocat, quina peça, quina obra, si n'hi ha un CD on estigui gravada, si en YouTube n'hi ha... Bueno, pues això és la manera de consumir cada una la informació. És veritat. I sí que és veritat que cada volta som més quisquillosos a l'hora de consumir i a l'hora de demanar certa informació. En això jo sé que Isidro és molt especial i no se deixa portar per les modes i diu, esta és la meva música, així que, Isidro, jo el que m'agradaria és que ens expliqués una miqueta fins ara quina és la teua producció musical i a qui està dedicada. Bueno, pues partint des de l'Arquera, que heu ficat abans, està dedicada a Beatriz Pérez Micó, que va ser una xica de la fila femenina, que sí, les avencerrages són femenines, i està feta amb molt de sentiment, i un xicot de detall i una xicoteta anècdota va ser que assajant en la Santa Cecília, al final, en el fort final, hi ha unes albes en triangle, que el meu amic Jovín va ajudar a ficar, perquè jo, de xicoteta de percussió, pues, estava convençat i no tenia massa idea. I hi ha unes salves en el triangle, que en teoria eren en el triangle, però estava jo en un assaig, escoltant a la Santa Cecília, amb Ramon de director, Ramon Gossia, i jo sentia unes campanes, com unes campanes rares, i dic, això de triangle té poc. I m'alce i em veig a un percussionista en un martell pegant-li a una viga de ferro. I jo, no, això en el poble no està. I vaig dir, ahí fica triangle, no? I em fa, sí. Sí, però, sí, home, si vols usar en el triangle, però és que així no sona més i té més colorit. Sí, sí. I queda mirant-lo i em diu, que si no vols que ho porti al concert, no ho dugui. Que no, vas a portar-ho i si no ho portes tu, ho porto jo. I s'ha quedat en la gravació, està. Uh-huh. Sobretot al fort final. Uh-huh. Després tinc un pas doble amb un trio basat en ritme de marxa mora, dedicat al meu amic Pepe Camarena, que en ell vaig voler recordar els moments que vam passar junts a la banda jove. I també està la marxa cristiana Hidra, amb coro, que la lletra me la va adaptar Hobby. La marxa cristiana Magno, que la vaig fer durant aquesta quarantena. El pas doble d'Iener, el Festers Difunts, que vaig voler dedicar a tots els festers que malauradament no van poder estar o no podran estar amb nosaltres en les festes venients. I per últim, vaig deixar que el meu amic Hobby presenti la seva marxa, la que li vaig fer. Bueno, això va ser un comboi, és la marxa que es diu Brave Hobby, que bueno, jo el que diria, bueno, hi ha marxes dedicades o basades en les bandes sonores de pel·lícules com Éxodo, Ben-Hur, fins i tot Superman, Terminator, Caravana, i jo... Clar, sóc un enamorat de la pel·lícula Braveheart, ¿vale? Tots la sabeu quina és, de Mel Gibson. Sí, sí. I bueno, vaig dir, és que falta la marxa que tinga Braveheart, que tinga la sonata, no? O la melodia de Braveheart. I un dia per Facebook ho vaig dir, i Isidro va dir, sí, te la faig jo. Però te la faig jo va ser que en una setmana estava feta la marxa cristiana, eh? O sigui, no... No que va tardar 3 mesos, no. No, és que va dir, no, sí, ja te la faig jo, ja. Però i a la setmana següent t'has de marxar. Ara vas i toca-la. És veritat. Isidro fa això, eh? Isidro fa la marxa en una o dues setmanes com a molt, eh? Sí. És faener i no se ho pensa massa, no? Ja té la idea en el cap i tira endavant. Sí. Sí. Tremendo. És com... És també com el passadoble Guardianes Contrabandistes, que també vaig treure no fa molt. Ara
per un mes, més o menys. Que, sí, tu t'he de dir, m'has de fer un pas doble contrabandista per la Filais. Però que jo no sé fer pas dobles contrabandistes. Doncs, pues, bàsicament, quan vaig poder, vaig dir, vaig a fer-lo a veure què és. En 5 dies el vaig poder traure, però són 5 dies que el meu cap no va parar. No va parar i vaig dir, hasta que no el traga no vaig a parar. Entonces el vaig acabar i vaig dir, vaig agarrar-me vacances ja. Bueno, escolta, ara mateixa, què estàs dirigint? A quina societat musical estàs dirigint? Pues ara mateixa, de moment, estic algo parat per el tema de concretament este, però estic dirigint l'Associació Musical Vila de l'Olleria, de moment. I vaig estar en una de les bandes xicotetes d'Alacant i per mala sort o per el que sigui, pues no vaig poder fer més en ells. Bueno, pues ja ho sabem, aquí un xic preparat que està dispost a fer el que faci falta, que... I he de dir, encara, i damunt té bancal, perquè sempre hi ha algú que diu, és que damunt té terres, però és un bon partido. En xic que sap fer de tot, i sobretot que és un tubista, que això ja és una garantia de bona persona i de professional de la música. I nosaltres, jo vos agraeix moltíssim que hagueu estat de Tasprar, sobretot ensenyem-vos tantíssimes coses, que sí que és veritat que moltes ja les donaven per suposades, però que no és veritat. Per altre costat, sempre hi ha noves i xicotetes qüestions dins de la música festera, dins dels moros i cristians, que pareix que estan sempre al coneixement de la majoria de la gent i no és així. Sempre hi ha xicotetes i històries que ens fan més gran, com també podrien conèixer les festes de moros i cristians de l'Olleria, que com heu parlat molt bé d'elles, bueno, pues animem també, en el moment que sigui possible, d'anar allí, conèixer-les més en profunditat. I sí que m'agradaria que m'aclaríssiu una cosa, perquè el que ha dit Isidro, la participació de la dona i de l'home de manera mixta, separada, perquè m'has dit que és una comparsa de dones. Ah, bueno, sí. En l'Olleria, des de que les festes van iniciar molt recentment, en el 1954, en el Gremi dels Vidrers, ¿vale? Va ser el Gremi dels Vidrers que van començar a fer moros i cristians acompanyats per la banda de música de l'Olleria, que és la que anava al coll a tocar. ¿Vale? Això està documentat, està datat. A partir del primer any no, però el segon o el tercer ja van eixir filades de dones. O sigui, ja n'hi ha fotografies on les dones van començar i van tindre les seves filades pròpies. Filades, no comparses. ¿Vale? Però, això estem parlant dels anys 50, els anys 60 ja es van fer ja filades només de dones. Per tant, ací a l'Olleria tenim la fila d'homes exclusivament, la fila de dones exclusivament i després filades mixtes. ¿Vale? I filades mixtes que compartixen cabila i filades mixtes que no compartixen cabila. O sigui, el tot un revolutum. Però sí que és veritat que la participació de la dona ha estat des del primer moment i ha estat molt vistosa i molt colorida. I realment li dona la particularitat a l'Olleria en l'entrar, perquè la dona no té un traje oficial o la fila de dona no té un traje oficial i s'obliga a llogar traje tots els anys. Per tant, ja podem trobar 25 trajes llogats. No d'estrena, ¿vale? Perquè és complicat, però sí 25 trajes de lloguer de diferents puestos, diferents tipus, o sigui, des d'Alcoyà, des de Villena, des d'Elda, o sigui, tenim així un esclat de trajes impressionant. Per això l'entrada de l'Olleria és molt vistosa en aquest sentit. Bueno, pues des d'ací, com ja dic, fem eixa crida a que tot el món vagi i que conega aquestes festes de la província, de la nostra veïna província de València, que tampoc està tan lluny, que antes sí, antes de travessar el que era el Port d'Albaida era un calvari, però avui en dia ja no hi ha excusa. Així que ho deixem i pronto... Bueno, jo faig la divisió d'una altra manera. Jo dic que la divisió està en la muntanya, en la Serra Grossa. Exacte. Així som els bàrbars de les muntanyes i allí són els del Pla, els senyorets. De set i va cap avall, que fan falles i aquestes coses són els senyorets. Exacte, exacte. Els bàrbars de les muntanyes. Que són més propers a vosaltres que els de set i va. Exacte, exacte. Molt ben dit, com sempre, Jovi. Sí. Jo t'agraeix moltíssim que, bueno, que hagueu participat en aquestes prenes nosaltres. I ara sí, anem a acabar en música de la bona i anem a escoltar la teua marxa. Així anem a despedir aquesta primera part en la vostra entrevista i esperem que no sigui l'última, ¿vale? Sí, sí, moltes gràcies. Bueno, pues despedim, gràcies sobretot a la vostra col·laboració i despedim aquesta primera part d'avui amb aquesta marxa Brave Hobby
d'Isidro Guillén, dedicat pues, a Jovi Vidal, este gran fester i coneixedor, no només de la festa de l'Olleria de Moros i Cristians, sinó de totes les festes de Moros i Cristians. Tornem de seguida després d'escoltar-la. Queda la música que portava en avui, Brave Hobby, dedicat a José Vicente Vidal, fester de l'Olleria, gran coneixedor. I ara se n'anem a altra volta, així més a propet, a Xixona, en el qual esta setmana acabaven el que havien sigut les festes 2020, que malauradament, bueno, pues, ja ho sabem tots, no han pogut ser, però no per això pues, lleven la il·lusió ni lleven les ganes de continuar endavant. I anem a parlar, evidentment, d'una de les persones que, si té algo, si té de veritat algo, aquesta persona és il·lusió. Don Alfonso Zaragoza, buenas tardes, bienvenido.
Bona vesprà, Francis, què tal? Bueno, molt bé. El primer, moltes gràcies per la teva convida al programa. Per això estem, per convidar, sobretot si som bons amics. El tema està, jo si tinguera que parlar en una persona de Moros i Cristian, evidentment seria en Alfonso, perquè mira que has treballat, Alfonso, mira que has fet coses en Xixona, i sobretot el temps que t'ha llevat fer-ho tot i fer-ho bé, perquè anem a dir-ho, parlàvem fa uns dies amb Bernardo Garrigós, que és el cronista de Xixona, de les festes, i també un gran fester, i ell t'anomenava tu com una persona que va portar endavant un projecte que en principi pareixia que tindria que eixir de la nit al dia, però t'ha portat més de, vaig a dir, 30 anys fer l'escola d'ambaixadors de Xixona. Bueno, pues així és, Francis, veuràs, jo vaig moure en el tema de les ambaixades 1992, quan els més joves que n'hi havia en Xixona, en este cas part cristiana i els caimans per la part mora, es van plantejar a la Federació de Festes que aquestes dos filades ens encarregarem de fer les ambaixades, ¿vale? Ja que malauradament en Xixona per a fer les ambaixades, diguem, la del mor i la del cristià, no? Els oficials, diguem, sempre ha hagut algo de problemes a l'hora de, perquè no hi ha gent que vulgui representar les ambaixades. La veritat és que allò era un poc, com ho vam agarrar nosaltres, era, la veritat era de pena, perquè no hi havia ningú, allò era desolador, diguem, no? Bueno, a partir d'ahir, vulguis que no, pues, vam pegar un espentó. Exacte. Vam estar ahir 10 anys, de veritat, molt frenètics, per a usar, efectivament, l'acte de l'ambaixada, no? Claro. D'ahir jo m'ho vaig deixar i vaig fer, evidentment, un llibret per a moure a fer l'escola d'ambaixadors, veient el problema, entre comilles, que teníem, no? Perquè faltava molta gent, no n'érem, però si hi haguera algun apretó, diguem, poder tindre algun sustent, poguérem, la cosa estava prou rasgadeta, no? Entonces d'ahir va ser el moure per l'escola d'ambaixadors i que efectivament des de l'any 2004, perdó, que vaig fer el llibre, el 2016 van per fi poder fer la primera ambaixada infantil. Bueno, espera, que jo que volia preguntar-te és que tu ja ho tenies clar i aquí pum, ho conté jo tot i bueno, ja, ha quedat claríssim. Jo t'ho agraïs perquè així jo també m'evite moltes voltes el tindre que fer comentaris absurdos o idiotes. Però és veritat que era un conjunt de gent molt benvinguda, en molt bon rotllo i sempre veieu aquesta necessitat, no? És veritat, els ambaixadors estan una temporada i a voltes pues, alguns també es farten o es cremen com qualsevol càrrec directiu dins d'unes festes o de qualsevol tipus d'associació. Per això la renovació era necessària. Però en un poble, fija't tu, que ja feia jo la broma en Bernardo de tres dies, en un poble que sou pues, un número també molt limitat de festers en comparació a altres pobles, però és que teniu 4-5 ambaixades, incluint la del que és el Moro Traïdor. El poble, evidentment som el poble de les ambaixades, no? Sí, sí. La veritat és que dona, com diu Bernardo, som el poble que possiblement en totes les festes tinguem més ambaixades de totes les festes de moros i cristians. I clar, la veritat és que en alguns puestos, no? Per exemple, mira, ha vingut Campello a interessar-se per el que fem així de l'escola de festes i tal, i encontràvem això de que cada any els ambaixadors, la capitania porta l'ambaixador cada any. Això per a les festes de Campell. Però la veritat és que sí, estàvem un poc res. La veritat és que és una autèntica passada per als xiquets, com fan
de Moriona. Evitat que també passa lo següent en alguns aspectes de lo que és, bueno, però a veure, si te ho van encarregar a tu, per algo seria, no? A veure, jo és perquè m'agrada tot això de l'ambaixat, saps que pot... I la veritat, estic molt unit a les festes, saps que... I vulguis o no, m'ha agradat sempre lo de l'ambaixat i el fet és que no ha parat de... Tenia clar que al final tenia que eixir del... No, la pregunta porta trampa. La pregunta porta trampa, Alfonso, perquè aquí, quan t'han presentat en el subtítol, ponen Alfonso Zaragoza, músic i fester. Però és que com a músic també eres de la mateixa corda. I quan tu te'n vas empenyar, me'n recordo quan estaves en Federació de Bandes, quan tu te vas empenyar en portar endavant el projecte del local social del Trabajo de Xixona, no vas parar hasta que ho vas aconseguir. Bueno, efectivament, però també vull dir que la colla que tenia al costat, bueno, això va ser, essencial i primordial, no? Perquè, indudablement, si tens una colla d'amics que t'apoyen i que estan tots ja una, indudablement és molt més fàcil. I la veritat, van tindre molta feina perquè el canviar una seu social no és fàcil, tot el que comporta, però estem molt contents perquè el resultat que m'ho ha donat estar a la Casa de la Música és una autèntica... Això funciona. A més, ara Espanya ens han cedit el local per 25 anys l'Ajuntament i... Que eres un home de plantejaments grandiosos. Eres un home de plantejaments grandiosos i per això t'he dit, quan faig falta algo, aquí hay que parlar, pues en Alfonso, perquè tot el que vos proposeu normalment és endavant. Això també és una gran... això també que jo crec que si uno tinguera una targeta de presentació, és a dir, tot el que ens proposem ho aconseguim. Això poquetes persones poden dir-ho. Bueno, això és la constància, no? Està clar que quan uno té una idea fixa en el cap, està clar, jo en el meu cas no pare si puc hasta aconseguir-ho. Tu em coneixes i saps que és així. Fa molts anys que ens coneixem i això intenta que les coses que me se coben en el cap poder-les portar al fi, no? I això, pues, moltes vegades has de tenir a gent al teu costat que, efectivament, que entenga, que t'apoye i que sàpia de lo que estàs portant entre mans. Home, és veritat, no mos oblidem de totes aquestes persones, sobretot d'amics que han estat al teu voltant i han vist que tenies la idea, que tenies les ganes i no han tingut més remei que apoyar-te en aquest cas. No tenen més remei que donar-te la raó perquè veiem que és una bona manera també d'incentivar tot el que són la festa, la cultura d'un poble tan gran i tan nomenat com és Xixona, no? Que no siguen només únic conegut per el terror i per el gelat, que ja de per si és important, sinó que aquí tot el que proposem, a part d'aquesta part industrial, ho portem endavant. Això també diu molt de l'emprendedoria de la gent de Xixona. Així és, de Xixona, això, a part de que no se coneix per el terror i el gelat, indudablement les nostres festes, la nostra banda, pense que un orgull per al poble tindre una cultura com la que tenim a Xixona. Ara, et diu que ara els moderns diuen l'emprendedor, i diu, bueno, perdona, però aquí ja portaven més de 100 anys fent això d'emprender, Així no vingueu tocant els nassos, que nosaltres ja d'això parlem, i a voltes sense tant d'alaraca i sense tant de barroquisme, diu, anem a fer la feina que toca, i pum, així anà, mos arremanguem a la mínima per treure endavant d'aquest projecte. Alfonso, mos quedem sense temps, malauradament, però a mi sí que m'agradaria que, per això, que tot el món que mos està sintonitzant avui, que està veient mos, sobretot pues, tots els amics de Xixona, que enguany no han pogut tindre les festes, però bueno, sirve també això com a homenatge a tot el que porteu endavant. Però és que no has acabat,
És que resulta que no t'has cansat, no tenies prou. I sí que és veritat que això ja ho deixarem per un altre dia, però és que resulta que era el teu fill i tu porteu endavant un altre projecte i va i resulta que és un èxit. Adelanta-vos dos minutets. Bueno, efectivament, l'any passat, com molt sabran, vam fer el primer festival internacional de trompeta Ciutat de Xixona, que com molt bé dius tu, va ser un èxit total i rotund. Xixona sencera, crec que la comarca, tot el món es va volcar en el festival. I bueno, el que ens dona peu és, conforme estan les coses, l'han tingut que aplaçar, no? Anem a intentar de totes formes intentar-ho fer enguany. No sabem com podrà ser, si podrà ser, si no podrà ser, però bueno, ahí estem lluitant per a poder fer alguna coseta i no parar. Exacte, exacte. La qüestió no parar. I pues bueno, ja te dic, tot el nostre reconeixement a tu, a la teua dona, sobretot a Pepa, donen-li molt record, que també està molt important, dels teus fills i a tots, és la quantitat d'amics, més que amics germans que tens ahí al costat teu, que t'han sempre portant endavant de tots els teus projectes. Nosaltres se n'anem i tornarem la setmana que ve, pues, com sempre, per parlar de moros i cristians. Bon, anem en música, tornem a... ja que han tingut el nostre amic Isidro Guillén, pues, tornem i despedim en música de la seua arquera Abencerraje i tornem la setmana que ve en més informació. Moltíssimes gràcies a tots els amics que ens heu acompanyat d'esta esprà i fins la pròxima. Adeu!